xulos posats, eh? El Pau, hola mama, però necessita això per salvar-se. No hi ha campanes. Ha sonat abans d'hora. Abans d'hora, ja sí, no he sentit. El que surt abans d'hora? Les campanes. Bueno, pues no, que es bellugui algú, i la que se belluga ella. Jo sí tenia unes ganes de que sonessin les Si vols quedar per aquí, Galo. ¿Dónde está la cerveza? Dios mío. No, vols sonar després. Anirem a sopar tots vestits. Oh! Oinos! Bon dia, bon home i bona hora! He aprofitat que estaven d'esquena i dic que allà ara m'hi acosto i es trobaran ni allà de els cop. veig ja. No sé si el que li ha fotut el crit s'ha espantat o ha cridat per cridar. No ho tinc gaire clar. Estos dos los quedarían con vulgueu, eh? Sí? En plan, passejar el carrito? És que li dona molta sensació. Si no, quan vinguin, quan s'aixeca la neus, t'aixeques allò, en plan... Estic suant, eh? Jo també tinc. Només riuen aquelles dues benetes. És la teva veïna i la fina. Riuen? I riuen de por. Ah. Ai, de por, senyor! Això es pot dir que també. Ay, pues así que ella morirá. Mai més. Tal, eh? Pedido de cal. I aquí? Aquí n'hi ha un altre. Què és això? Pensa que és meu món, La Xènia, la Judit, l'Helena i l'altra, no sé l'altra Helena, que no sé si es diu la Xènia. No, no sé qui era aquesta. Estan cagades, eh? Una calor, jo em sembla que em dutxaré les tires i tot, eh? Les cuines com xiscles. Has pillat marxat de la titola lluminosa. Què dius, Anna? La titola lluminosa. Ara! El que la lluminosa! Doncs que tenia tot el govern. Que es dutxaré després. És que hi ha hagut un moment que la Fina i l'Ester estaven d'esquena que he pensat, és que És aquell moment, és aquell moment. No, i és bo. Entren, no acaben de veure res. a mi no m'havien vist. I aleshores, de mica en mica van descobrint allà. Hòstia, quanta gent, no? I a més quan anaven venint anaven dient, ja s'ha acabat, no? Ja s'ha acabat. Sí, sí. Y me ama. Aquests peus són espectaculars. ¿Dónde guardan la cerveza? No sé. Borracho sería un putas. Pederasta. A saltacunes. Però que l'estàvem pujant perquè anessin cap a tu i no hi havia manera, jo sí, jo. I pensava que feia un no. Ho has vist? Jo els pujava perquè anessin cap a la no hi havia manera, no. Eren un bloc. Hi havia tres que eren un bloc. Jo m'he quedat dormint, eh? M'he quedat allà dormint. Jo, bueno. I vaig tota plena de sang.
calor. I mira, tinc sang, aquí ens ho sembla una cervesa. Que és perquè s'hi vegi més. Qui hi ha? Ja, però qui ha entrat ara? Hauríem d'anar més ràpid. Sí. Jo, com arribi a casa, em sento dins del dutx. Aquests són grans, No són. Hi ha hagut un abandó. Hi ha l'Airati. És que no sabia qui era. No me jodas, yo no pasa, ¿sabes? Hòstia. Tu estàs suelta? Estàs suelta? Sí, què? Sí, està molt escurt. Han desmuntat la caminada. I totes les fustes a fer punyeta. No sé si la porto del dret o del Està més bé. Jo no sé, jo vaig plena, però ja estic allà. Em diuen si sóc un estàtua. Em diuen que sóc un estàtua. Ah, sí? I jo em diria, bueno, ui, hòstia. Ara? Laura, la profe d'anglès. Nosaltres tres, que ens aixequem a vegades, farem un crit. Si fareu un... Els últims, si arriben a Sant Sebastià.